El Baxi Manresa juga aquest diumenge a 1:15 a la pista del Reial Madrid, en partit corresponent a la Lliga ACB de bàsquetbol. A més, cal veure quina és l'evolució de la lesió de Dani Pérez, al base del Baxi Manresa, que va rebre un fort cop en el partit que dimarts van jugar davant del Limoges. Que sense estar al 100% podrà jugar, i la mala notícia del Jordan Caroline, que és, té un problema al colze, es va lesionar ahir amb l'entrenament i es baixa per diverses setmanes. Un partit que és un autèntic escull en el moment de forma que es troba en aquests moments el Baxi Manresa, que és l'últim a la taula classificatòria de la Lliga ACB. Que, per un costat, clar, jugues contra un equip com el Madrid, que és un dels millors equips d'Europa, i és una gran motivació, no? I està molt bé, encara que no guanyis, no? Perquè primer t'obliga a donar el teu 100% i això sempre és positiu, encara que no guanyis, tot i que, per exemple, l'any passat sí que vam ser capaços de guanyar, no? Llavors, la motivació i la il·lusió per jugar contra els millors és molt alta, no? La tenim tots i els jugadors estan amb ganes i tal, però per l'altre costat sap greu que estem en aquest moment, no? En aquest moment de manca de jugadors, sobretot amb el joc interior, amb les lesions, i que això ens faci, si ja tenim poques possibilitats, que pràcticament siguin nul·les, no? Però bueno, és el que hi ha. Jo sé que això hi ha gent que no li agrada escoltar-ho, però bueno, el que vulgui viure amb els mundos de Yupi, que es basi Barrio Sésamo. En futbol, el Centre d'Esports Manresa jugarà al Camp del Prat diumenge a les 12 del migdia, en partit corresponent a la segona divisió de la federació. Per la seva banda, en futbol sala, el Covisa Manresa rep dissabte a les 4 de la tarda al Pujolet, al Calvià, en partit corresponent a la segona divisió B. Els manresans volen retrobar-se amb la victòria al Pujolet per poder seguir a la part alta de la taula classificatòria. El partit d'aquest dissabte entre el Covisa Manresa i el Calvià té entrada gratuïta.